T'imagines que tens molta set, però que quan obris l'aixeta no en surt ni una gota d'aigua? Davant d'una situació com aquesta, cal reaccionar i vetllar per les futures generacions. Contra el canvi climàtic s'ha de lluitar cada dia. El consum és un dels àmbits clau. Amb una decisió de compra, podem transformar l'economia i aconseguir un ús racional dels recursos. Passar de la societat del consum a la societat de consum responsable. Els productes de proximitat i els aliments de temporada, la reducció de l'ús d'aigua i energia, així com donar una segona vida als subjectes, són opcions que cal considerar en el nostre dia a dia. Cada aixeta que tanquem, cada peça de roba que intercanviem i cada compra a granel són una solució real.